Estem molt satisfets que dues entitats rubinenques es posin d'acord per fer coses boniques i coses que d'alguna manera faran que un grup de nanos, ja no són nanos molts, són ja d'unes edats de 20, 21, 22 anys i de més, alguns una mica més grans, doncs puguin gaudir de l'esport, puguin gaudir de la pràctica del futbol, i us puc assegurar que són nanos que fent aquesta activitat són nanos que són feliços, que s'ho passen molt bé, intentem que els entrenaments siguin amb molta intensitat, que siguin també un espai de socialització perquè puguin passar-ho bé, perquè es puguin conèixer, perquè puguin relacionar-se. Gràcies sobretot a la regidora de Serveis Socials, gràcies Yolanda, gràcies Juan por estar aquí i per cedir a una petició que va començar sent una mica personal i que era la presentació d'un equip d'alta competició que defensarà Rubí a partir d'aquí 3 setmanes. Això és una cosa que no m'és fàcil dir-la perquè m'emociona el fet de poder tenir un equip de futbol que representi Rubí plenament rubinenc i amb 2 entitats al darrere que també ho són. I m'agradaria que pel municipi de Rubí aquest equip fos molt important, que hi hagués un seguiment d'aquest equip, que quan juguéssim a casa la gent vingués a veure aquest equip. Jo sé que els altres equips de Can Mir, quan els veuen entrenar, realment es meravellen, no? Perquè són nanos que estan jugant molt bé i l'altre dia els alevins els aplaudien i tot, no? I a mi m'agradaria que aquest ressò es fes extensiu a tota la població i que malgrat la certa incomoditat que suposa estar en unes instal·lacions que estan als afores, crec que és una incomoditat que l'equip bé se la val i Can Mir bé s'ho val fer aquest desplaçament a veure els partits.